Hola, interessats parlar en nom de dona. Acabem aquest apartat sobre artistes medievals en femení, fent referència a l'obra de tres artistes que s'ubiquen ja al segle XIV. La primera és Sabina von Steinbach, finals del segle XIII, començaments del XIV. Diu una llegenda que la nit del 24 de juny de cada any, la nit de Sant Joan, tots els mestres arquitectes enterrats a la catedral d'Estrasburg surten dels seus sepulcres proveïts dels seus instruments propis de la seva tasca, compàs, regla, esquadra i plomada, i van cap al centre de la nau major on es concentren per parlar del seu ofici. Entre ells, només hi ha una dona, que destaca a la penombra de la catedral per portar un immaculat vestit blanc en senyal de la seva virginitat. És la mestra i escultora Sabina von Steinbach, que porta un martell a la mà dreta i un cisell a l'esquerra, els instruments propis de la seva especialitat. Acabada la reunió, els mestres formen en fila per fer una processó entre les voltes de la catedral. L'encapçala Sabina, que encarna la verge laboriosa i incansable que lliura tota la seva vida a la construcció del temple. Va existir l'escultora Sabina von Steinbach, també coneguda com Sabine de Pierrefonds, o ens movem en el camp de la llegenda? Sabem de l'existència d'Erwin von Steinbach, un arquitecte alemany considerat la figura central en la construcció de la catedral d'Estrasburg, conegut com a Herve de Pierrefonds en terres franceses. Recordem que Estrasburg, una ciutat als límits entre França i Alemanya, no va passar a ser francesa fins al 1681, per la qual cosa va ser seu del Gremi d'Escultors Alemanys, i que segons l'enciclopèdia de la francmaçoneria d'Alva Mackay del 1873, la construcció de la catedral podria haver coincidit amb la fundació de la francmaçoneria, llibre, aquesta enciclopèdia, en el qual l'existència i professió de Sabina von Steinbach hi és silenciada, explicant que va ser el fill Jan Arbin i no Sabina qui va succeir a Erwin von Steinbach en la construcció de la torre de la catedral. Sabem que aquest mestre d'obres va tenir dos fills, Erwin i Johann, i fins i tot un net, Gerlach, que continuarien la saga d'una família de constructors i escultors. Hi ha tanmateix dubtes sobre l'existència d'una filla d'Erwin, Sabina, l'existència de la qual podria partir de la lectura errònia d'un manuscrit. Sabina von Steinbach va ser, segons la llegenda, una escultora que va viure a Alsàcia durant el segle XIII, filla d'Erwin von Steinbach, arquitecte i mestre d'obres, com hem dit, de la catedral d'Estrasburg. Després de la mort del seu pare, el seu germà Johann va continuar construint la torre de la catedral del 1318 al 1339. I es creu que Sabina va col·laborar com a escultora en la seva finalització i va realitzar algunes escultures dels portals laterals. Els pocs apunts històrics, tots molt posteriors, que es refereixen a Sabina, la situen com a escultora autora de les imatges que representen l'església i la sinagoga, dues imatges de finals del segle XIII corresponents al primer gòtic que se situen en una de les portes del sud de la catedral. Altres apunts biogràfics, cap d'ells coetani de la seva dubtosa existència, citen el casament amb Bernard de Sünder, també constructor i francmaçó, amb el qual hauria treballat a la catedral de Magdeburg. La suposició tradicional de l'existència de Sabina i de la seva participació en les escultures de la catedral es remunta a una descripció de la catedral d'Estrasburg publicada per primera vegada per Osees Schadeus l'any 1617, on es fa al·lusió a la construcció de la torre de la catedral gòtica el 1277 i s'esmenta la participació com a escultora de Sabina basant-se en una inscripció amb el nom Sabina, que estava en una inscripció que sostenia un dels apòstols
o potser el Sant Joan Evangelista, del portal del migdia, on s'hi llegia «Gratia divinae pietatis adesto sabinae de petra dura per quam sum facta figura». Diu, gràcies a la gran pietat d'aquesta dona Sabina que ens dona forma dins d'aquesta pedra dura. Una lectura errònia del passatge de la inscripció Sabinae de Petra Dura, que es va entendre com a nom i cognom, i va donar lloc a Sabina von Steinbach, pedra en alemany és Stein, quan de fet Petra Dura es referia a figura. Els apòstols del portal van ser destruïts durant la Revolució Francesa i des d'aleshores s'ha perdut la inscripció. El romanticisme alemany va personificar el gòtic com a expressió de l'esperit alemany, com es palesa amb l'himne de Goethe a la catedral d'Estrasburg i el seu constructor Erwin von Steinbach. Era un pamflet de 16 pàgines sobre l'arquitectura alemanya publicat el 1772, i l'edifici de la catedral va esdevenir el centre de l'entusiasme per l'edat mitjana. És en aquest context, i malgrat les dades difícilment verificables sobre la seva vida, també es va redescobrir a Sabina mitjançant la inscripció documentada per Schadeus. La fascinació per aquesta figura femenina es pot veure en la pintura a l'oli de Moritz von Esben de 1844, que mostra Sabina treballant en la figura de la sinagoga. I en els dos monuments creats al 1864, dissenyats com a homòlegs, un per a Erwin i un per a Sabina, com a obres de l'artista Philip Grass, situat al transsepte sud de la catedral d'Estrasburg. Les llegendes que envolten Sabina poden ser vistes com el producte d'una consciència nacional sentimental que es va desenvolupar a finals del segle XIX. Els partidaris de negar la seva existència argumenten a més que l'estil de les figures del pòrtic sud de la catedral d'Estrasburg es remunta cap a l'any 1225, molt abans del naixement de Sabina. No hi ha proves, doncs, totalment concloents de l'existència de Sabina i del seu paper com a mestra constructora, maçona i escultora, però la seva història simbolitza la de totes les dones que van treballar en la construcció de les catedrals gòtiques de l'edat mitjana, fent treballs que han estat reconeguts únicament als homes. A la catedral d'Estrasburg es desenvolupa un ampli programa iconogràfic repartit entre les seves portades dedicades a la Mare de Déu, amb la dona com a principal protagonista. En alguns casos, es tracta de temes directament relacionats amb la devoció mariana, cas del trànsit de la Mare de Déu en un dels timpans del pòrtic sud, o a la Mare de Déu amb el nen, que presideix el mainell de la portada principal. La porta sud del pòrtic principal al·ludeix a la victòria de les virtuts sobre els vicis, en brancals de la qual trobem les verges prudents enfrontades a les verges nècies. Les primeres sostenen un llum d'oli al costat de les taules de la llei, símbol de la seva actitud abnegada i submisa al matrimoni, com ho prova la imatge que completa el grup, la de l'espòs ideal que les acompanya. Per contra, les verges nècies tanquen les taules i bolquen els seus llums, deixant-se portar pels vicis i el pecat del temptador, figura masculina que les complementa, i la simbologia de la qual resulta eloqüent per la poma que sosté en una mà i el seu hàbit recobert de serps. On tota aquesta relació iconogràfica entre la dona i la religió es desenvolupa plenament en aquesta catedral és el pòrtic sud. És el més antic de la catedral. Compta amb dues portes rematades per dos timpans i arcs de mig punt, i està precedida per tres escultures principals de gran simbologia. A l'esquerra, la representació de l'Església encarnada en una figura de dona, i a la dreta, a l'extrem oposat, la sinagoga, també com a dona,
que personifica en aquest cas la religió jueva. Enmig d'aquest enfrontament, diríem, teològic, el Mainell apareix asseguda la figura del rei Salomó, dictant el seu judici, i sobre ell la imatge de Crist com a referent universal, per això la iconografia de l'esfera còsmica. I als peus del rei, sota la imposta que li serveix de suport, un relleu en què es representa la imatge de la dona mare en la seva doble condició moral i immoral. Encara que és probablement la contraposició església-sinagoga la que assoleix un nivell artístic més alt de tot el programa escultòric de la catedral. L'església apareix amb la seva actitud habitual i els seus atributs característics en aquests tipus de representacions, dreta i altiva, en senyal del seu triomf, representada com una imatge coronada, plena de joventut i vitalitat, i que porta els símbols de la cristiandat, la creu i el calze, que al·ludeixen a la victòria de Crist i a la redempció a través de l'Eucaristia. La sinagoga, per contra, mostra la seva derrota, la que se simbolitza per la victòria de la cristiandat sobre el judaïsme. L'estructura compositiva ja ho reprodueix molt bé, perquè mentre l'Església mira amb el cap dret cap a la seva esquerra, on es localitza la sinagoga, aquesta doblega el cap cap al mateix costat en un gest que delata el seu fracàs. Els seus atributs són els habituals, les taules amb prou feines sostingudes amb una mà i a l'altra la llança trencada que simbolitza la pèrdua de la seva autoritat. A més, la figura apareix amb els ulls embenats, un altre símbol habitual, distintiu en aquest cas, de la ceguesa espiritual del poble jueu, obstinat a no reconèixer el veritable Messies. Sol ser una altra singularitat de les representacions de la sinagoga mostrar una sensualitat que contrasti amb l'espiritualitat i la virtut de l'Església, elevant així els caràcters de la dona a valors ètics i religiosos. Se sol atribuir a l'escultora Sabine von Steinbach la realització d'aquestes escultures, cosa que ens situaria davant d'un cas realment singular, pel fet de ser el d'una dona documentada com a escultora en plena edat mitjana. Sabem que durant l'edat mitjana la dona va participar en pràcticament tots els oficis, i tret d'alguns clergues radicals, els intel·lectuals de l'edat mitjana, sobretot entre els segles XI i XIII, no es van mostrar hostils a les dones. Serien els més influents eclesiàstics a partir de la segona meitat del segle XIII, els humanistes del Renaixement a finals del XV i els historiadors conservadors del XIX, els mateixos que van inventar o van divulgar una època medieval fosca i sòrdida, els que van amagar el paper de la dona en aquesta època. Les dones eren admeses com a membres a la majoria dels gremis d'artesans medievals, però la pertinença a un gremi no comportava el dret a ser aprenents, encara que implicava que un membre femení podia compartir tots els seus beneficis, pietosos i pecuniaris, i a l'adveniment de la mort del seu marit, si era un mestre, podia continuar amb el seu ofici. I d'aquesta manera, un oficial podia adquirir ràpidament els drets de l'amo en casar-se amb la seva vídua. Podem concloure que la llegenda de Sabina va néixer, com hem dit, d'una lectura errònia i una traducció errònia d'una inscripció que identificava una Sabina com la donant que va fer possible que les escultures fossin tallades de pedra dura, és a dir, pedra cara. Steinbach no és una traducció literal de pedra dura i probablement prové d'algun desig d'elaborar una llegenda romàntica al voltant del nom del mestre d'obres Erwin von Steinbach. De fet, l'estil de les figures Ecclesia i Sinagoga es considera que és dels vols del 1225, uns 50 anys abans de l'activitat registrada d'Erwin i molt abans
de la seva mort, que segons la llegenda donaria ocasió a la intervenció de Sabina. Sigui real o llegenda, el personatge de Sabina von Steinbach és un exemple de la tradició medieval occidental, la dona artesana que aprèn el seu art del pare artista o d'un altre parent masculí. En aquestes circumstàncies, la dona d'un membre d'una classe d'artesans tindria accés a aquesta formació. Si l'artesà mascle moria, la filla, esposa, germana, neboda, podia heretar el treball per finalitzar i així continuar explotant el taller. Sabina és, doncs, un exemple que ens demostra que les dones també van formar part dels gremis i lògies francmaçòniques que es van dedicar a la construcció de les grans catedrals a diferents punts de la geografia europea. Passem ara a considerar el cas de Bourgaud Lenoir, una miniaturista francesa de mitjan segle XIV, il·luminadora de llibres que va treballar a la impremta familiar i la seva obra és difícil de distingir de la del seu pare Jean Lenoir. Ambdós varen participar en el saltiri de Bonne de Luxemburg, la germana gran de l'emperador Carles IV del Sacre Imperi Romano-Germànic, fetes entre 1348 i 1349, en el llibre d'hores de Yolande van Dampierre, fetes entre 1353 i 1363, i en el llibre d'hores de Joana de Navarra. Degué aprendre l'art de la pintura de mans del seu pare, i el seu estil segueix el de Jean Pucel, especialment en els seus coloristes fons, a més de les gammes de grisos emprats en les seves figures. Finalment hem de parlar de Caterina de Boulogne, o Caterina de Vigri, una monja, escriptora, mestra, mística, artista i santa italiana de les Clarisses, que és la branca femenina de les seguidores de Sant Francesc d'Assís. Patrona dels artistes i protectora de les arts liberals pel fet de ser pintora, va ser canonitzada el 1712 pel papa Climent XI, celebrant-se la seva festa el 9 de març. Provenia d'una família de classe alta, filla de Benvenuta Mammolini de Bologna i Giovanni Vigri, un notari ferrarès que treballava per a Niccolò III d'Este, marquès de Ferrara. Va ser criada a la cort de Niccolò III com a dama de companyia de la seva dona, Parisina Malatesta, i es va fer amiga de la seva filla natural, Margareta d'Este. Durant aquest temps, va rebre una refinada educació que incluïa el trivium i el quadrivium, a més d'altres coneixements com la filosofia, muntar a cavall o l'estudi del llatí, a més de la pintura i l'art de la il·luminació, la decoració de textos religiosos amb delicades il·lustracions de tradició medieval en un món que s'endinsava en el Renaixement. El 1426, després de l'execució de Parisina d'Este per part de Niccolò III per infidelitat, per tenir presumiblement un afer amb el seu fill il·legítim Hugo, i el casament de la seva companya Margarida amb Galeotto Roberto Malatesta, príncep de Rímini, va orientar encara més la seva inclinació cap a una vida religiosa, arribant a combatre les ambicions mundanes amb allò que ella mateixa anomenaria set armes espirituals. Caterina va abandonar la cort i es va unir a una comunitat laica de beguines que vivien una vida semireligiosa seguint l'observança agustina. L'any 1431, la casa beguina es va convertir en el convent de les Clarisses Observants de Corpus Domini, que va passar de 12 dones al 1431 a 144 a finals de segle. Caterina va viure a Corpus Domini de Ferrara la major part de la seva vida, servint com a mestressa de novícies. Com a mística, va informar haver experimentat miracles i diverses visions de Crist, la Mare de Déu i episodis d'èxtasi, així com esdeveniments futurs, com la caiguda de Constantinople el 1453.
va escriure diversos tractats religiosos i sermons i va copiar i il·lustrar el seu propi breviari. L'any 1455, els franciscans i els governadors de Bolonya li van demanar que esdevingués abadessa d'un nou convent que s'havia d'establir amb el nom de Corpus Domini a Bolonya. Va marxar de Ferrara el juliol de 1456 amb 12 germanes per iniciar la nova comunitat i va romandre abadessa fins a la seva mort el 9 de març del 1463. Caterina va ser enterrada al cementiri del convent, però al cap de 18 dies el seu cos incorrupte va ser exhumat i es va traslladar a una capella on roman exposada, vestida amb el seu hàbit religiós. Esdevingué beata la dècada del 1520 i va ser canonitzada el 1712. El text més conegut de Caterina és Set armes espirituals necessàries per a la guerra espiritual, que sembla que va escriure per primera vegada al 1438 i després va reescriure i augmentar entre 1450 i 1456. Part d'aquest llibre descriu extensament les seves visions tant de Déu com de Satanàs. El tractat es va difondre en forma de manuscrit a través d'una xarxa de convents de clarisses. Es va imprimir per primera vegada l'any 1475 i va passar per 21 edicions posteriors als segles XVI i XVII, incloent-hi la traducció al llatí, francès, portuguès, anglès, espanyol i alemany. Per tant, va tenir un paper important en la difusió del misticisme vernacle baix medieval a principis de l'època moderna. A més, va escriure elogis, breus tractats religiosos i cartes, així com un poema llatí de 5.000 línies anomenat Rosarium Metricum, els 12 jardins i els sermons. Dibuixava inicials amb retrats de busts de sants, prestant especial atenció a les imatges de Clara i de Francesc. El seu estil autodidacta incorporava motius devocionals. Algunes imatges de sants entrellaçades amb texts i rúbriques mostren una iconografia idiosincràtica i inventiva que també es troba a les obres d'art de les monges alemanyes. El breviari i les seves imatges segurament complien una funció didàctica dins la comunitat conventual. Altres pintures i manuscrits que se li atribueixen inclouen la Mare de Déu i el Nen, anomenada la Mare de Déu del Pomo, a la Capella de la Santa, que manifesta les influències tardanes de la pintura sienesa del segle XIV. A més, un possible retrat o autorretrat a la còpia autògrafa dels Sette Armi Spirituali, un redactor i una representació de Santa Úrsula i les seves filles de la Galeria de l'Acadèmia de Venècia. Caterina és significativa com a dona artista que va articular una filosofia estètica. Va explicar que, tot i que va necessitar un temps preciós, el propòsit del seu art religiós era augmentar la devoció per ella mateixa i per als altres. La seva obra literària i la seva creació pictòrica, no gaire àmplia, és probablement molt representativa d'una vida de creació que devien seguir moltes monges italianes a les portes del Renaixement.